i els preguntàvem si creien que després de la seva marxa hi havia cap balena a Barcelona. Doncs sí, la resposta és afirmativa. A Barcelona, entre moltes altres coses, s'hi pot trobar una balena. I una barca, i una cala, i un racó, i una lona, i bar, i cel, i ona, i moltíssimes altres paraules fetes amb les 9 lletres que componen Barcelona, és a dir, dues As, una B, una C, una E, una L, una N, una O i una R, sense repetir-ne cap, això sí. Si per endevinar un tot, com ara Barcelona, d'un enigma, ens cal esbrinar primer o descobrir totes les seves parts, o unes quantes de les seves parts, és que estem parlant d'un joc de paraules conegut amb el nom de logogrif, que en grec volia dir xarxa de mots, xarxa de paraules. El logogrif és un joc molt productiu des d'una vessant competitiva. És a dir, amb formats molt diversos, però imaginem-nos, per exemple, que donem la paraula Barcelona a 3 competidors i els deixem 3 minuts perquè vagin anotant totes les paraules que saben o que poden formar amb aquestes 9 lletres. Aleshores, un cop acaben els 9 minuts, els 3 minuts per cada un, vull dir, agafem la llista i els atorguem un punt per cada lletra que han col·locat. La paraula que més els podia afavorir en qüestió de punts seria un anagrama complet. De Barcelona només n'hem trobat un, balconera. Aquesta balconera els donaria 9 punts. Però, i aquí el punt de perversitat d'aquest joc competitiu del logogrif, totes les paraules que sortissin repetides en més d'una llista no valdrien, caldria esborrar-les. De manera que també es primaria la imaginació o la troballa de paraules rares o extravagants més enllà de la productivitat de moltes paraules. Per exemple, de Barcelona podríem extreure una paraula tan extravagant com bracal, de 6 lletres. El bracal és la primera llet que porten les vaques després de parir, és a dir, el calostre de les vaques, com suposo que només deuen conèixer la gent de pagès o bé els manescals. Però el logogrif no sempre ha designat només aquest joc de paraules tan pautat. De fet, durant l'edat mitjana, un logogrif era qualsevol mena de joc de paraules que no fos un enigma clàssic. I així, una xarada, un anagrama, un palíndrom, tots eren considerats logogrifs. I, de fet, encara avui, tot i que de manera errònia, s'anomenen logogrifs en certs jocs dels diaris i de les publicacions, com ara encreuats, en els quals no hi ha definicions i les lletres venen donades per la seva relació amb xifres. Avui els volem deixar amb una incògnita més aviat escatològica. Ja saben que certs activistes independentistes han pres, ja fa anys per costum, de posar una P al davant i una T al darrere de totes les Es que llueixen alguns vehicles, alguns cotxes, darrere a la matrícula. No cal que insistim gaire, ni ho farem, sobre què és un pet, però vostès saben què és un contrapet?